Dia Internacional de la Dona. Hem començat amb la música de la Maria Arnal. I ara volem seguir donant veu a dones, a vuit dones. De fet, la veu els l'ha donat una badalonina, la Montserrat Garcia. Ha escrit vuit relats que són retalls de vida. Retrats amb veu de dona. Montserrat Garcia, molt bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. A Montserrat, vuit dones. Mm. Uh, trobem retalls de, de la seva vida en aquest llibre. Mm. Qui són aquestes vuit dones? Bé, bueno, són dones que jo he conegut. Mm -hmm. Han passat per la meva vida. A mi sempre m'ha agradat escriure des de petita, que escric, i m'agrada retratar precisament coses que conec. Difícilment retrataré, m'inventaré un personatge, mm -hmm. sinó que al voltant d'un que conec puc teixir-ne d'altres. Llavors, aquestes dones, algunes ja són mortes perquè han sigut diaies que he conegut i que m'han explicat coses, i d'altres que encara que són més joves que jo i que llavors he canviat els noms per, per discreció i he canviat detalls, vull dir perquè uh -huh. són vides que unes són agradables però altres que són d'orilles. I llavors pues, he intentat neutralitzar-ho una mica uh -huh. però que he disfrutat molt fent-ho perquè m'agrada donar a conèixer històries i cada dona és una història. I què tenen aquestes històries d'especial que ha fet sí. que les escollir per, per escriure'n aquests relats? Mira, no ho sé, relats? algunes són agradables, per dir-ho així. La vida uh -huh. d'una pagesa que, que vaig conèixer durant molts anys eh, de Montcada, altres que són d'aquí Badalona, altres que són en temps de guerra, hi ha una de, de la Rosa, precisament, que és en temps de guerra, altres que són, com et diria, com retrat d'un caràcter n'hi ha una que és la primera, que és la Rita, que és un caràcter d'una dona que és bona dona, però és envejosa de tot el benestar que hi ha al voltant. Uh -huh. I llavors, doncs, això és retrates com és aquell personatge i el malestar que porten els que viuen amb ella. D'altres que són una mare amb problemes, que aquesta la vaig conèixer de molt a prop, amb quatre criatures, que el marit la maltractava i també va, va aterrar al nostre carrer li vam ajudar i es va teixir tota una història. Els nens van anar a parar protecció de, de la Generalitat i tot, vull dir, també va ser dur. Al final, n'hi bueno, ha una que és en plan una mica de divertimento, que retrato una dona, que era amiga de la meva àvia, que tot ho deia amb frases fetes. Uh -huh. Llavors, jo he disfrutat molt... Mm, agafant, explicant-la tal com ella era, però tot amb frases fetes. Uh -huh. I vull dir, és una mica caricaturesca, posem, saps? Però que m'ha agradat fer-la. I l'última és, és molt curteta, és un homenatge a la meva mare, la dona botiguera. Els meus pares tenien botiga a Sant sí. Adrià i llavors he retratat la dona botiguera lluitadora que ha tingut que treballar molt, però que s'ha cuidat de la botiga, dels fills, i que ha tirat endavant el negoci. Montserrat, no sé. i per què només dones? Bueno, no sé, no sabria què dir-te. Trobo que la dona... Les dones tenim molt que explicar uh -huh. i molt que dir encara en aquesta societat. I fins ara potser no ens han deixat. I tot i no deixant, eh, hem fet, hem anat fent camí i he pensat que era, era una bona manera, no sé. El personatge de dona m'agrada, m'entens? Uh -huh. Jo estic molt contenta de, de ser dona. Encara que, que hagi tingut... Jo no he tingut masses dificultats, eh, perquè ja he nascut en un temps en què, a més, ens ho hem treballat i hem anat fent. Però n'hi ha que són del segle passat, posem, i, i sí que han lluitat. Han lluitat per treure's de sobre tot, tot el que les, les apresonava. Uh -huh. Per tant, en aquest llibre hi veiem una miqueta l'evolució sí, de, del sí, paper sí, de, la de la dona, de la dona en, els, sí. en el darrer segle, per dir-ho sí, d'alguna manera. Sí, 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 que en un segle... S'ha guanyat molt, però hi ha molt per fer. Eh? Oh, que... En parlarem, en parlarem de tot, sí. el que, de tot el que hi ha per fer, de com veu vostè el paper de la dona avui, com hauria de ser el paper de la dona en el, en el futur. Uh, hi ha molt de vostè en aquest llibre, és un llibre molt, molt personal. Sí, sí. Ens ho deia, parla sí. de la seva mare, parla sí. de dones que, que, que totes, ha conegut. Sí. De tots aquests relats, quin és el més especial per vostè? Home, el més especial és el de la meva mare. Vull dir que ara fa tres anys que va morir, va ser una dona que va morir als 92 anys, o sigui, va tenir una vida molt llarga, uh -huh. però va tenir que treballar-s'ho. Fins... Sempre, la, la dona sempre ha tingut que treballar molt, i va enganxar el temps de guerra, eh, eren promesos, el pare va anar, el van obligar a fer tres anys d'Emília Galícia, va ser molt dur. I, bueno, en fi, després aprofito per dir que tinc fet un segon llibre, que és el ah, sí? de la meva àvia. Ah. Aquest transcorre aquí a Badalona, tota la primera part, perquè ella es va casar amb un senyor d'aquí a Badalona. Jo sóc Ribó, de segon cognom, uh -huh. i sóc d'una branca dels Ribós sí. d'aquí a Badalona. I llavors, pues, també, aquesta vida de la el titular, l'he titulat Francisqueta, que era el nom de l'àvia, és molt divers perquè comença a finals del segle XIX i enganxa fins a l'any 80 que va morir. O sigui que és tot una transformació, una evolució del món de la dona. Un retrat d'una època i tot això. Uh -huh. O sigui que és, no ho sé, que és... és... A veure, ha escrit amb molt de carinyo i he estat dos o tres anys per fer-lo perquè quan la mare va morir vam descobrir tota una sèrie de cartes que no sabíem que les tenia i vaig haver de refer tot, un, tot el final de la història. Uh -huh. uh, em fa molta gràcia perquè hem començat el programa amb una noia que, que fa música rescatant cançons de, de la tradició oral que troba en arxius mm. i en certa manera també estem ara parlant, parlant d'això d'explicar de, a les noves generacions coses de les generacions sí. uh, anteriors parlar de la seva àvia mm. uh, vostè és àvia, vostè té també, netes també, també, uh, en tinc moltes uh, en té, uh, ah mira, estem esperant el número 7 ja, eh? el número 7, Déu-n'hi-do no Déu no sé i els nets uh, els agrada escoltar l'àvia que els parli mm. de la que va ser la seva àvia, de la que va ser uh, uh, la seva sí, mare sí, conforme van creixent mentre són petits no presten massa atenció. Però quan ja tenen a partir de 5, 5 anys o així, ja s'interessen. I no fa massa una, que és molt tremendeta, que es diu Bruna, deia, per què no m'expliques coses de quan tu anaves a l'escola? Que què fèieu? I com era la mestra? I tot això. Llavors jo disfruto molt abocant tots els coneixements, igual que la meva àvia me'ls va abocar a mi que a mi em va criar l'àvia, perquè la mare era botiguera i pobra, però feina tenia. La meva germana i a mi va ser l'àvia. I va abocar en nosaltres tota, la, tota una experiència de vida, no? I, uh -huh. Vull dir, això és molt maco. Uh, també m'imagino que quan parla a les, seves, a les seves netes o quan potser la seva mare parlava uh -huh. a les seves filles, als seus fills, de com eren les coses, també deuen haver-hi coses que els sobten. Ara en, ens comentava que en aquest llibre veiem una miqueta l'evolució del paper de la dona mm. en els darrers uh, 100 anys, potser. Um, com ha canviat, com és de diferent la realitat que va viure la seva àvia, de qui ara han escrit uh, un llibre, la realitat que ha viscut vostè o la realitat que viuran les seves netes? Sí, bueno, mira, lo de les meves netes ja és impensable, perquè el ritme que anem Vull dir, no ho sé, tot, tot ha canviat tant, les noves tecnologies i tot, que penses, com serà el món d'ells, no? Ara vull dir que... Ja et dic, amb 100 anys ha fet una evolució, això, impensable, perquè la meva àvia tenia 18 anys quan le, li van concertar un matrimoni amb un senyor d'aquí Badalona, que Concertà era el meu àvia. un matrimoni. Concertat. En tres dies es va casar, i ella ho el va acceptar, doncs, perquè la dona llavors havia de dir a ment i deia, bueno, pues, potser serà un bon home. I, bueno, per sort li va sortir un bon home, però podia ser que no. I, o sigui, des d'allò, de, ha anat passant per mi, que ja he pogut escollir, i que, però que no tot ho he pogut escollir, perquè a mi m'hagués agradat fer una carrera uh -huh. i en el temps en què jo ho vaig viure em vaig quedar amb un batxillerat i, i, i poca coseta més, però que m'hagués agradat. Però eren uns temps en què no teníem massa... La, les famílies no tenien massa accés a les carreres, les noies. I amb una noia, doncs, què anaves a dir? No vull dir, a fer de botiguera, que és el que uh -huh. em va tocar, no? I amb sort les seves netes podran escollir. Oh, i tant, ja escolleixen ara, i et diuen, aquesta activitat no la vull fer, vull, vull anar a l'altre. I, bueno, pues, I els pares diuen, sí, val, el que tu vulguis, nena. M'imagino que veient-ho des de la perspectiva de la seva àvia, és a dir, estem parlant d'unes quantes mm. sí. generacions, les coses sí. han canviat moltíssim, sí, evidentment sí, sí. la situació que viuran les seves netes no té res a veure amb la que va viure mm. vostè, que no va poder escollir sí. anar a la universitat, o la que va viure la seva àvia, que no va poder sí. escollir ni tan sols el seu, el el mar, seu marit, però sí. encara... Hi ha coses per les que lluitar, encara hi ha coses a, a reivindicar. Sí. Quina m creu vostè que haurà de ser la lluita que hauran de fer Uf. les seves netes? Doncs uh, pues no ho sé, o sigui, anar mirant d'accedir a llocs on, on puguin marcar una mica la societat. Perquè, clar, diu que de dones empresàries, dones directives, d'això n'hi ha molt poc, encara. I tindran que anar-se introduint. En el món de la política, igual. Per sort, en el món de les tecnologies, ara hi ha molta noia. Hi ha moltes noies que han escollit ser enginyeres o que han escollit les coses de comunicació. ara mateix he vist marxar un cotxe de TV3 i anaven tres noies que han vingut aquí a fer una entrevista. I jo he pensat, mira que bé, les noies com s'introdueixen, no? Doncs pues jo penso que les meves netes tindran que anar marcant per això, en el món de l'església, ja no en parlem, també. En qualsevol cas, el, el, el paper que, sí. que viu la dona, que juga la dona avui en dia, mm. encara mm. té l'herència d'aquesta àvia que va tenir un sí. matrimoni concertat, sí. d'aquesta sí. sí. àvia sí. ara sí. que no va poder escollir sí. a, a estudiar. M'imagino sí. que tot això encara Tot doncs, això, cueja. Saps què passa? Que tot això ho portem, penso jo, eh, que ho portem molt a l'ADN de les dones. Uh -huh. L'ADN el tenim molt marcat. Jo soc la primera que ha migut per sort he tingut un marit que m'ha ajudat molt, però he sigut la primera que haig de dir ai, m'aixeco a treure aquells gots d'allà i, i tenir que frenar-me i dir no, a veure, que els tregui un o altre, no tot ho ha de passar per mi, però ho portem molt marcat. Això ho ha de fer, a vegades la meva filla m'ho recrimina. Però, mama, per què ho fas, això? Dic que perquè ho dec portar impresa en el meu ADN de tantes generacions que portem la dona així. Uh -huh. O sigui, que és possible que ho sigui això, eh? Que sigui I contra esperància. això anirem traient-ho, anirem traient-ho, traient però... Montserrat, quin relat li agradaria escriure? Si pogués pensar, m'agradaria escriure un relat sobre una dona que fos com? Ui, no ho sé, no sé què dir-te. Saps què passa? Que, bueno, que sigués en el món modern no ho sé si ho faria. És que a mi m'agrada molt la història uh -huh. i m'agrada molt sempre um, remetre'm a històries de temps enrere, de temps medieval, de temps històric... No sé, no et descarto que algun dia pugui agafar algun personatge i fer-li alguna història. Del temps esdevenidor no, no m'atreveixo, perquè tot, és, tot a, a canviarà molt, no ho sé. Però ja... ah, en qualsevol cas, en aquest llibre, Retrats amb veu de dona, trobem ah, les històries de vuit mm. dones que a vostè mm. se doncs, li ha marcat per un motiu o, sí. o un sí. altre, històries per... uh, personals. Uh, tenim aquest llibre, però m'ha mm. agradat molt això d'aquest mm. segon llibre que, que ens ha explicat, sí. que està a punt a punt a punt de veure sí, la llum, sí. aquesta història de la seva àvia, mm. que, que sempre ajuda també a mirar una miqueta enrere, a mirar Clar, com eren les coses en a aquell moment, a uh, per saber també cap on hem o no hem de caminar Sí, perquè els joves el futur. teniu curiositat, molts, de veure com es vivia abans, sobretot jo ho he vist en els meus fills, que la meva mare venien i li deien «Va, iaia», i la meva mare, molt gran i deia «Explica coses del temps de la guerra, explica coses de com festejaves amb l'avi». I clar, llavors s'al·lucinaven ells, què diu la iaia? Fixa't què m'ha dit la iaia, ja està, s'ho apuntaven i tot. O sigui que és molt curiós, vull dir, no sé, ja, ja, jo vull, això vull dir que el que anirem, anirem evolucionant i que aquest de la Francisqueta està a la impremta. Però passa que fer-se, aquest me l'he pagat jo, i fer un llibre és car. Per sort l'he vengut, perquè vaig fer una edició curteta i no m'esperava que la gent me'l demanés tant i me'n queden com una dotzena a casa, vull dir, però hi ha de simbòlics, no? Uh -huh. El de Francisqueta mirarem de fer-ho amb un micromecenatge. Ah, molt bé perquè, clar, és fat com tres d'aquest. Clar, I, econòmicament té un cost que no sempre... I té un cost que, no sempre... un cos que la, és veritat, és, jo no m'ho pensava doncs, que fer un llibre fos tan car. Montserrat, fem una cosa, quan em digui aquest micromecenatge, aquest projecte mm, sí. de, de finançament per aquest llibre, mm. ve i en parlem. Ah, molt bé. I ens explica, bé. perquè està molt bé recuperar sí. Tot aquest, Clar, tot aquest passat. Sí. Uh, sens dubte és una riquesa que sí. les seves netes tenen la sort de sí. tenir, perquè la tenen a casa sí, i els ho sí, pot explicar, sí, sí, però bé compartir-ho sí. més enllà de, de casa sí. està molt bé. Per tant, oh, convidada tant. queda per quan inici aquest projecte de pues finançament. Moltes gràcies, ja, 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 ja us avisaré. Un xerrat, moltíssimes sí, gràcies breu. per haver estat amb sí. nosaltres. Aquest llibre, de moment, Retrats en veu de dona, en parlarem d'aquest segon llibre de Francisqueta en el, en el futur.